tenim molts professionals sanitaris al centre. Nosaltres el que fem és de vincle entre les necessitats de l'usuari i les opcions que tenim sanitàries. Un pacient venia i demanava una consulta i nosaltres li podíem programar presencialment amb el doctor i ara s'ha transformat. Ara, si un pacient necessita una consulta amb el metge, primer hi ha una valoració telefònica i arrel d'aquesta valoració el metge decideix quines eines ha de prendre, com per exemple si ha de venir al centre, si s'ha de derivar amb un especialista, si s'han de fer proves, és tot decisió mèdica. Vam haver de transformar-ho tot perquè donàvem molta atenció, sobretot presencial al taulell, primer contacte amb els usuaris, i vam veure que les trucades pujaven com l'espuma. Llavors vam haver d'ampliar línies, vam haver de contractar nova gent per poder donar atenció telefònica, tot i així es col·lapsaven les línies. S'han ampliat vies telefòniques i telemàtiques, s'ha contractat nou personal per poder donar l'abast. A més, l'aforament, com a tota la resta d'establiments, és reduït. Hem hagut de mantenir la distància de seguretat entre pacients, marcant al llarg del centre les distàncies que s'han de seguir, marcant-ho al terra, per exemple, fent cues i tenint un cribatge a la porta d'un professional que va indicant cap a quina zona ha d'anar, si una verda o una vermella. El risc zero no existeix, però intentem minimitzar-lo el màxim possible. D'aquesta manera, venir al centre serà el lloc més segur de tots. Tot allò que pugui ser telemàtic, tota aquella tasca que pugui ser telemàtica, s'ha de prioritzar fer-ho per aquesta via, com per exemple fer temes burocràtics, un informe, una baixa, qualsevol tema documental. Tot allò que sigui algo clínic, és a dir, que el pacient estigui sentint en aquell moment, és el que s'ha de valorar aquí al centre. La formació continuada a sanitat sempre ha estat important, però ara en aquest entorn en el que estem és vital, diguéssim. Llavors sempre ens anem refrescant i ens anem especialitzant. Hi ha companys administratius que s'han especialitzat, per exemple, a ser rastrejadors, scouts i fer entrevistes per Covid positiu i de més. N'hi ha d'altres que s'han especialitzat, per exemple, en escoles o en residències, en poder fer seguiment a aquests personals que són de risc. Tots els professionals administratius hem de ser polivalents, hem de poder fer tot. Abans estàvem com més dividits, per exemple, al taulell o al telèfon, i ara ens hem hagut d'habilitar també per poder fer cribatge a porta.